passat del 2,1 del 1,2 a percentatges més alts i hem passat de baixar de dalt del primer pis del segon aquí al carrer i ocupar la via pública una miqueta per estar més a prop de tots. Avui, com tu has dit, doncs, gaudim de la companyia del nostre director de campanya, del director de campanya d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Xavier Vendrell, i per tant seria molt bo doncs, aprofitar que ens digui algunes paraules. Endavant. Bona tarda, amics i amigues, companyes i companys de Terrassa. Permeteu-me que comenci fent-vos una confidència, de fet dues confidències que em feien ahir. Ahir m'explicaven, i és seriós el que diré, com que m'estan gravant no diré les fonts, ni diré noms, però segur que intuireu per on va la cosa. Ahir m'explicaven, primer una persona, que en una conversa aquest estiu un ministre del govern Zapatero reconeixia que el procés d'independència de Catalunya era imparable. Deia que havien de mirar d'aconseguir que fos el més lent possible, però que no se'n sortirien d'aturar-ho. En una altra conversa, tampoc no diré el nom, però és un senyor, diguem-ne, és el que té més galons dels que viuen a la Sarsuela, venia a fer una constatació similar. Venia a constatar també, aquest senyor també constatava que això no hi ha qui ho pari. I en aquest context, és a dir, quan els màxims representants del govern espanyol ja saben que això no ho para ni Déu, m'expliquen, m'assabento perquè jo per salut mental no llegeixo determinades coses, que hi ha independentistes que estan desmoralitzats, que tenim independentistes decebuts, que tenim gent pusil·lànime entre les nostres files, que tenim gent que no s'han assabentat encara que estem més a prop que mai d'aconseguir la independència del nostre país, que a més no s'han assabentat de que estem avançant més de pressa que mai cap a la independència del nostre país. I per tant, vull començar qüestionant-me què és el que pot provocar que hi hagin independentistes avui en el nostre país que estiguin preocupats, que estiguin neguitosos, si no és per una altra cosa, com per saber en quina data aconseguirem proclamar la independència del nostre país, perquè ja no hi ha cap dubte de que això serà un fet, que tota la immensa majoria de la gent que avui vivim en aquest país veurem, sentirem, vibrarem i celebrarem. I dic que a més estem en un moment en què estem avançant més ràpid que mai, perquè el moviment, l'avenç polític que hi ha hagut en el darrer curs polític ha estat més ràpid del que havia estat mai. Penseu per un moment quina era la mentalitat, no dels independentistes de sempre, que aquests ja fa anys que veiem que això va, sinó de la immensa majoria de la societat catalana, que a començaments del curs passat, ara fa un any, abans del referèndum de d'Ells d'Amunt, la immensa majoria de la societat catalana era d'aquell parer de home, ja estaria bé, però és que és impossible. La mentalitat, el trem, l'actitud, el tarannà i la predisposició de la gent al cap d'un trist curs escolar, el 10 de juliol d'enguany a la manifestació que va haver-hi a Barcelona, i tota la gent que no hi va poder anar però que va connectar ideològicament, que va connectar sentimentalment amb aquella manifestació, és de que ja sabem que sí que és possible. I això és un canvi històric. El que ha passat al darrer curs és perquè tot l'independentisme estigui en un grau d'excitació suprem i no destrempat com estan molts dels independentistes. Per tant, primer missatge modest d'un director de campanya modest d'Esquerra Republicana és: no pot ser que hi hagi un sol independentista políticament trist. Pot estar trist perquè pot tenir problemes personals, perquè pot estar a l'atur, perquè pot tenir una malaltia, però no per la situació política d'aquest país. L'independentisme ha d'estar eufòric, l'independentisme ha d'estar de celebració, l'independentisme ha d'estar de lluita, com sempre, però sabent que la victòria és més propera que mai i que el procés avança més ràpid que mai. I això, evidentment, passant pel reconeixement que toca fer a la societat civil, aquelles persones que a títol personal, que sense buscar cap tipus de protagonisme han treballat, han ajudat,
han col·laborat al llarg d'anys en diferents organitzacions, en diferents àmbits, perquè això fos possible. Això s'ha de reconèixer i és així. Des de gent que ha estat treballant en l'organització de la consulta per la independència a Terrassa o a qualsevol ciutat del Vallès o del Principat de Catalunya, que és on s'han estat celebrant, bàsicament. A partir d'aquest reconeixement, també l'exigència del reconeixement per la força en singular, la força independentista, l'organització independentista, que durant els darrers 20 anys ha tingut la representació en solitari de l'independentisme a les institucions del nostre país, no només del Principat, amb representació a la pràctica totalitat de les institucions del Principat i amb representació, encara que amb menys força, amb institucions també, amb ajuntaments, a les Illes, al País Valencià, a la Catalunya del Nord, amb representació al Parlament Balear. Per tant, la força que ha tingut la representació institucional alguna cosa deu tenir a veure amb que avui la immensa majoria d'aquest país sàpiga que la independència és possible i que ja a hores d'ara hi hagin enquestes que comencin a dir, que comencin a intuir, que comencin a informar que la majoria dels ciutadans del Principat de Catalunya ja aposten per votar que sí en un eventual referèndum d'independència. Que aquesta sigui la situació que ens ha de produir alegria i eufòria i optimisme no pot ser que no hi tingui res a veure el paper, les decisions estratègiques, la tasca que ha desenvolupat Esquerra Republicana de Catalunya durant aquests darrers 20 anys que ha estat representant, torno a dir, l'independentisme en solitari a les institucions catalanes. I això no hauria pogut ser. Avui no estaríem en aquesta situació si no hi haguessin hagut les consultes per la independència que ha organitzat societat civil, amb la participació de partits polítics, evidentment amb Esquerra Republicana també organitzant-les, però tampoc no hauria estat possible, i aquestes consultes no haurien estat possibles si no s'hagués creat el clima adequat perquè això fos possible. I què ha passat? Què va fer que hi haguessin 1 milió, 1 milió i mig, les que siguin, una brutalitat més que mai de gent al carrer de Barcelona el 10 de juliol? Una sentència d'un estatut. Molt bé. I qui va dir que era condició sine qua non per governar, per conformar un govern l'any 2003 que es fes aquest nou estatut? Esquerra Republicana de Catalunya. Doncs ens agradaria que algú reconegués que alguna cosa té a veure la sensibilitat, el despertar de la consciència d'aquest país, que evidentment no sé, crido massa, m'animo sol, perdoneu. La consciència d'aquest país, el despertar de la consciència d'aquest país, alguna cosa hi té a veure la sentència que hi ha hagut de l'Estatut i, evidentment, per tant, que hi hagués una decisió estratègica per fer un estatut que només es podia fer amb la participació de Convergència i el PSC i que, per tant, sense arrossegar el PSC, que era, evidentment, qui era més difícil d'arrossegar en això, era impossible que avui estiguéssim on estem. Però que, a més, que aquestes consultes s'hagin pogut celebrar aquí a Terrassa, a Sabadell, a Cornellà, sense que ningú ens hagi ingrapat. Pot haver-hi hagut un cas aïllat anecdòtic que no té cap mena de transcendència en la història d'aquest país, però que s'hagin viscut com una festa, amb tranquil·litat absoluta. Evidentment que hi ha hagut molta gent que no hi ha participat i que no s'hi ha sentit vinculada, però ningú ens ha increpat. Això ha estat perquè un bon dia també hem pres una decisió estratègica, la més criticada de les que ha pres Esquerra Republicana de Catalunya, que és fer un senyor que estima Espanya president de Catalunya. I només havent fet aquest senyor que estima Espanya president de Catalunya era possible que la gent que estima Espanya, que no ens enganyem, tot i que avui crec personalment que ja tenim una majoria de gent que estaria disposada a votar a favor de la independència, també hi ha una majoria de la gent d'aquest país, i ho diuen totes les enquestes, que se sent vinculada a Espanya, que estima Espanya. Per tant, tota aquesta gent no ha tingut una actitud bel·ligerant i no hem tingut problemes i hem pogut fer pacíficament, i per tant hem demostrat que el procés cap a la independència pot ser sense que hi hagi un procés violent, un procés agressiu, un procés que pugui portar una situació no desitjada per ningú. Si tot això ha estat possible és perquè un dia vàrem prendre també aquesta decisió, i encara que avui probablement haurem de patir conseqüències negatives per haver pres aquesta decisió, estic convençut de que d'aquí 20 anys, quan els nostres fills, quan els nostres nets estudiïn la història del procés de la independència de Catalunya, s'escriurà
que això va ser possible perquè els independentistes un dia varen tenir la valentia de fer president del nostre país un senyor que sabíem que estimava Espanya. I això és el que hem d'explicar, i això és el que ha d'entendre tot l'independentisme, que si hem tirat endavant aquest procés, que pot tenir un cost, i que malgrat tot, quan les enquestes diuen Esquerra Republicana de Catalunya perdrà vots, perdrà escons, nosaltres diem guanyarem, i diem amb convicció guanyarem, perquè això és el que ens diferencia dels altres partits polítics. Quan qualsevol dirigent polític de l'arc parlamentari català, o de qualsevol altre lloc, però parlo de Catalunya, diu guanyarem, s'entén que vol dir que guanyaran les eleccions. Quan nosaltres diem guanyarem, el que estem dient és que guanyarem la independència del nostre país. No sabem què passarà amb les eleccions. És possible que aquest procés tingui un cost electoral per Esquerra Republicana. Estem per lluitar, estem per treballar i intentarem aconseguir que això no sigui així. Intentarem aconseguir mantenir, com a mínim, els resultats que vàrem treure a les darreres eleccions del Parlament de Catalunya. Lluitarem per tenir presència, perquè amb una esquerra forta, amb una esquerra que realment sigui decisiva, que torni a ser decisiva al Parlament de Catalunya, és l'única garantia que aquests senyors que comencen a tenir velleïtats independentistes, que són Convergència, i que tothom dona per fet que guanyaran les eleccions, i que ja us ho dic, no ens enganyem, guanyaran les eleccions. Convergència guanyarà les eleccions, és així. Hi ha enquestes que els donen el doble d'escons que amb el Partit dels Socialistes, que la segona força. Per tant, Convergència guanyarà les eleccions. Aquest no és el debat. El debat és qui condicionarà, no dic qui estarà al govern, no tenim per què estar cap govern, però qui condicionarà el proper govern de Catalunya. Si Esquerra Republicana és qui el condiciona, si Convergència només pot conformar govern recolzant-se amb Esquerra, encara que Esquerra quedi fora, això és un debat que decidirà la direcció del partit i els militants del partit quan toqui. Però si condiciona Esquerra el futur govern de Catalunya, tornarem a fer un pas endavant. I aquest procés, que està sent molt més ràpid del que podíem somiar els que fa 25 anys, com deia el Cespo, que estàvem aquí dalt, en aquest pis reunits treballant per la independència de Catalunya, aquest procés que va ràpid anirà encara més ràpid si Esquerra és forta. Per tant, us demano, us encoratjo a treballar, a convèncer, a explicar a la gent que donin suport a Esquerra Republicana, que no tinguin por. Montilla no tornarà a ser president perquè no suma per enlloc. Els que tenen por d'això, dieu-los que estiguin tranquils. Montilla no tornarà a ser president, no soc profeta. Llegeixo les enquestes i les analitzo. El proper president de Catalunya serà el senyor Artur Mas. El tema és qui tindrà la capacitat per tallar-li l'aixeta amb el senyor Artur Mas, la senyora Alicia Sánchez Camacho o el senyor Joan Puigcercós. Això depèn de la gent d'Esquerra Republicana, de que mobilitzem el nostre electorat i de que fem que qui condicioni el futur govern de Catalunya una vegada més sigui Esquerra. Si és així, a la propera legislatura podem viure ja, a la propera legislatura, imagineu-vos si anem ràpid, una consulta per la independència. Podem fer un altre pas endavant. La guanyarem o la perdrem. Els tenim contra les cordes, els tenim acorralats, estem molt a prop de la victòria i ben aviat, no en tingueu cap dubte, guanyarem. Bona nit i gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Bé, veurem l'acte aquest, com cada any, doncs fent l'ofrena floral. Jo demanaria al Xavier que ens acompanyés a l'ofrena i acabarem, doncs, com sempre, cantant el cant dels segadors. A tots. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan super